Què tal, com estan? L'ara no paren de ser convidats al plató algunes de les persones que tenen responsabilitats polítiques i que per raons, òbviament, de l'actualitat més immediata, em refereixo, per exemple, a les eleccions espanyoles del dia 10 de novembre, tindran un paper actiu en la campanya que vindran. Tot això com si la vida fos normal. I saben vostès que no ho és exactament perquè estem en vigílies d'una sentència que tindrà, sens dubte, repercussions de caràcter social, polític i que no sabem molt bé quin panorama ens deixarà precisament quan arribi el moment de les urnes el dia 10 de novembre. De tot això en volem parlar amb la nostra interlocutora d'avui, la nostra convidada, que és Mireia Vehí. Probablement vostès l'han vist al Parlament de Catalunya perquè va ser diputada, però a part de ser membre del secretariat de la CUP, ha estat designada com a cap de llista per Barcelona de la CUP a les pròximes eleccions generals del dia 10 de novembre. És un moment històric per a aquesta formació perquè no s'hi havien presentat mai. I les circumstàncies que estem vivint, no cal dir-ho, també són històriques. De manera que no ens falten temes de conversa per a aquesta entrevista amb la senyora Mireia Vehí. Què tal? Bé. Gràcies per acompanyar-nos. A vostès per convidar-nos. Deixi'm que comenci preguntant-li per les coses més immediates. Què li va semblar el discurs que va fer el general en cap de la Guàrdia Civil a Catalunya a motiu del Dia de la Patrona? Em sembla que va semblar a mi i a la resta del país, no? una provocació. No? Va fer alhora, no? Ahir sentia el Quico Sallés a la ràdio, va fer alhora de ministre de l'Interior, de cap de la Guàrdia Civil, de periodista, de jutge, no? Va fer una sèrie de declaracions totalment provocadores que van anar al cor, no? de la humiliació a tota la gent que va patir, no? l'1 d'octubre, tota la gent detinguda, tota la gent presa, tota la gent exiliada, amb aquest parafrasejant, a més, aquest ho tornarem a fer. No? I em va semblar també que la cúpula dels Mossos, no? la notícia ha sigut, i de fet vosaltres avui ho teniu en portada, no? que la cúpula dels Mossos agafa i se'n va en el moment del refrigeri, però em sembla també que més enllà del simbolisme públic que es fa i que després hi ha una reunió, que uns diuen unes coses, els altres diuen les altres, sembla ser que a nivell privat les relacions no estan tan malament. I dic que no estan tan malament perquè hi ha hagut una reunió pública, no?, per coordinar la resposta a les sentències amb tots els cossos policials i perquè els Mossos d'Esquadra, com sempre, estan sent els alumnes avantatjats de la repressió, la dissidència, i això ho hem vist avui a Barcelona amb dos desnonaments, que un ha acabat guanyant-se, no?, gràcies a la desobediència civil del sindicat de barri de Poble Sec, però amb una persona detinguda, i l'altra ha acabat amb un ball de bastons al Raval amb els Mossos, diguéssim, prioritzant la defensa de la propietat privada amb unes formes totalment desproporcionades al dret a l'habitatge. Poden fer alguna altra cosa els Mossos? No em refereixo al cas dels desnonaments, sinó a la resposta de la sentència, o a la coordinació amb la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. Clar, això és terreny, podríem entrar al terreny judicial o al terreny de la política, no? És que els Mossos tenen doble obediència, exacte, política i jurídica. Jo la jurídica, jo no sóc jurista, i no hi entraré, o hi entraré només evidenciant que els Mossos són també policia judicial i que, per tant, quan tenen una ordre judicial, tenen l'obligació de complir-la. On si entraré és a la política. És a dir, quan en aquest tros de país, i dic tros de país perquè estem parlant concretament del Principat i no dels Països Catalans, que per nosaltres és la nació sencera, no? Quan en aquest tros de país la gent s'hi juga tant, els funcionaris, els mestres, parlem de l'1 d'octubre, però podem parlar dels metges, quan l'estat espanyol intenta, no?, aplicar una llei perquè els metges no puguin atendre la gent sense papers, tota aquesta gent se la juga. La pregunta és per què els Mossos no se la juguen, o per què no hi ha una ordre política, per què no hi ha una direcció política de gent que vulgui jugar-se-la en un moment com el que estem vivint. No? Resposta eventual, per què poden quedar rebaixats a la categoria de policia local de Catalunya, si no són policia judicial? Sí, sí jurídicament. Però tornem a la política. És a dir, tornem a la política i no és menor. Jo crec que una de les coses que està passant ara és que s'ha judicialitzat una cosa que és política i que s'ha de resoldre políticament. No? I si, per tant, els anàlisis que fem, no només en l'exercici del dret a l'autodeterminació, no?, que ara està a judici al Suprem i que tenim una sentència
en vista i que una de les crítiques que moltíssima gent hem fet i molts sectors han fet és que això s'ha de resoldre políticament i no jurídicament, anem a analitzar-ho des d'aquí, no? I per tant no ens perdem en debats jurídics sobre si la policia, el cos de Mossos d'Esquadra han de ser més bons aprenents de la llei o menys, i anem a parlar d'allò que sí que està a les nostres mans, que és políticament qui hi ha al davant, quines ordres dona i fins a on està disposat a jugar-se-la. I aquí la pregunta és no als agents de Mossos d'Esquadra, la pregunta és al senyor Buch. Quina és la resposta de la CUP a la sentència? Quina serà? La resposta de la CUP a la sentència serà treballar per acompanyar la resposta popular al carrer. I no és un eslògan, no? Jo crec que a vegades a nosaltres se'ns caricaturitza, no? I se'ns caricaturitza com a tothom, però se'ns caricaturitza des de l'eslògan aquest del carrer, la desobediència i demés. No és un eslògan. L'exercici del dret a l'autodeterminació al Principat de Catalunya va començar al carrer i aquest conflicte es resoldrà al carrer, es resoldrà de forma horitzontal, desobedient, alegre i col·lectiva. I per tant, la resposta a la sentència, que la sentència, si el judici era un judici a tot un poble, i és, està sent un judici a tot un poble, perquè és evident que l'1 d'octubre el va fer moltíssima gent, la sentència també és a tot un poble, però és que a més té un element una mica més pervers, si vols dir-li, no? I és que la sentència marcarà la gestió de la dissidència política que faci l'Estat a partir d'ara, no? El laboratori repressiu històric de l'Estat espanyol ha sigut Euskal Herria, i en un canvi de cicle en molts sentits, també a l'Estat espanyol, el laboratori de la gestió de la dissidència política es trasllada al Principat de Catalunya. I això és la sentència també. Per tant, el que farà la CUP és treballar i posar tot el que estigui a les seves mans, la CUP i l'Esquerra Independentista, perquè la resposta al carrer sigui massiva, desobedient, alegre, col·lectiva i horitzontal, perquè la situació d'excepcionalitat democràtica és altíssima. I quan parlem d'excepcionalitat democràtica, parlem de persecució de la dissidència, parlem de milers de persones encausades, parlem de gent a la presó, parlem de gent exiliada, però també parlem d'excepcionalitat democràtica en relació al règim, a la manca d'accés al dret a l'habitatge, a la quantitat de gent que es mor a les fronteres, a que l'IBEX 35 no? I les empreses de l'IBEX 35 siguin el pal de paller, un dels pals de paller de l'aparell d'estat espanyol. I la sentència també és la resposta a tot això. Ja. Llavors, sortir al carrer d'aquesta manera, de què servirà? Nosaltres analitzem que el tauler d'escacs, no? Ho dèiem abans comentant a fora abans de l'entrevista, és complex. El tauler d'escacs és complex i una de les peces que ja està ben aquí també és un tancament del règim per dalt. Què vol dir això, no? Més enllà del titulet. Tancament del règim per dalt vol dir que l'aparell d'estat espanyol, després del cicle que va obrir el 15M i el moviment independentista al Principat de Catalunya, l'esmena a la totalitat al règim és altíssima, no? I que per tant un cicle de mobilitzacions tan gran, la resposta de l'Estat és en clau d'ordre i d'estatus quo, no? I per tant, en aquest marc, per nosaltres és importantíssim que la resposta col·lectiva també sigui d'esmena a aquest règim, no? Al final, i ara pensant en clau de països catalans, no només l'exercici de la sobirania nacional, sinó l'exercici de tots els drets col·lectius, no estan sent respost per part de l'Estat, no? És a dir, tots els governs del canvi, tant a les Illes com al País Valencià, tampoc estan resolent les necessitats de les classes populars. Per tant, davant de la crisi de règim, per nosaltres l'objectiu també ha de ser desbordar aquest intent de l'Estat de tancar per dalt el que s'ha obert per baix. Per tant, aquest desbordament seria tenim dret a protestar, és un dret, tenim dret a manifestar-nos, és un dret, i sortirem a exercir-los. Però... I tenim dret a exercir el dret a l'autodeterminació. Però vostè creu que, espera que una setmana, dues setmanes, un mes, dos mesos de protestes sostingudes acabin amb el govern espanyol negociant alguna cosa o amb una proclamació unilateral de la independència de Catalunya? O hem d'entendre que el que vostès veuen és que la gent té dret a protestar, ha de poder protestar i en la mesura del possible la policia no ho ha d'impedir? Nosaltres creiem que l'exercici del dret a l'autodeterminació al Principat i als Països Catalans no vindrà d'un pacte d'Estat.
És a dir, l'estat espanyol, en un procés, com dèiem, d'intent de tancament del règim i amb un paper en termes internacionals en el si de la Unió Europea, una Unió Europea amb un Brexit, amb l'augment de l'extrema dreta, l'estat espanyol i el govern del PSOE té un paper fonamental. No? El Pedro Sánchez és el nou home de la socialdemocràcia europea i també el nou home del diàleg a l'estat espanyol. Per tant, del govern que surti a l'estat espanyol no en sortirà l'exercici del dret a l'autodeterminació. Però és que l'exercici del dret a l'autodeterminació només sortirà del que va passar l'1 d'octubre, que és exercint-lo. I per tant, la idea aquesta de desbordament no és una idea buida o no és una idea que acaba aquí, és una idea amb recorregut des de la perspectiva que l'Estat només se'l pot fer seure forçant-lo i desbordant-lo. No sortirà de, què sé jo, tres eleccions seguides amb més del 50% de vot independentista a Catalunya? Ha passat una cosa interessant, jo crec, en aquest sentit, no? Que és que el conflicte polític de l'autodeterminació al Principat de Catalunya ha arribat al Congrés dels Diputats. Totes les passades eleccions, la campanya, tot gira al voltant de Catalunya. I per tant, si hem portat el conflicte al cor de la bèstia, el que també li estem dient a l'Estat és que fins que no es resolgui el dret a l'autodeterminació de Catalunya, Espanya serà ingovernable. I serà ingovernable no perquè els catalans siguem millors que ningú, sinó perquè el dret a l'autodeterminació és un ariet que va al cor, no, d'aquest aparell d'estat espanyol que té la unitat d'Espanya com un element fonamental de la seva definició, però també perquè està tocant molts altres temes relacionats amb la sobirania i està havent una dimensió de recentralització, no, de la sobirania tant a Europa com a l'estat espanyol. I això afecta a tots els pobles de l'estat. I per tant, fins que l'Estat no resolgui de manera democràtica això, serà ingovernable. Està d'acord amb el conseller Comín que caldria generar en aquestes setmanes de protesta un desgast econòmic de l'Estat? En el sentit, Catalunya és locomotora econòmica d'Espanya, si falla la locomotora, Espanya té problemes. Està en aquesta cosa? Afectar els interessos econòmics? Totalment. És a dir, de fet, de parar el país, si és possible. Una de les pedres angulars de la definició de l'aparell d'estat espanyol, dèiem la unitat d'Espanya, l'altra és el capitalisme i l'acumulació de capital com a forma de funcionar, i d'això se'n deriven les polítiques del deute, l'economia del totxo, la crisi del 2008. No? Si l'estat espanyol funciona com una filial de la Troika i, per tant, articula econòmicament el funcionament a partir de l'acumulació de capital, tallar els fluxos de capital, afectar l'acumulació de capital, és una estratègia fonamental de desestabilització del règim. Mira, el règim, entès com aquell aparell d'estat que no tant en les seves persones, però sí en el seu ADN i en la seva lògica de funcionament, està vinculada a una transició fallida i a una dictadura, el règim i les elites econòmics i les elites econòmiques estan imbrincades. Per tant, diguéssim que fer una política col·lectiva de desobediència que ataqui els interessos de les elites econòmics és atacar l'aparell d'estat espanyol. I atacar el sou a final de mes, no? Atacar el sou a final de mes... Sí, és a dir, si es para l'economia, doncs hi haurà molta gent que a final de mes no cobrarà. Sí, la lògica de les vagues. És que les vagues, que han sigut un exercici que ha fet servir la classe treballadora històricament per guanyar drets, d'entrada tenen un risc, que és que la gent potser no cobra a final de mes. Però jo crec que el moviment obrer ens ha ensenyat una cosa meravellosa, també, moltíssimes, però una és la solidaritat i el suport mutu. I per tant, jo crec que el Principat de Catalunya, els últims anys s'han après moltes coses i s'ha après que l'aparell d'estat espanyol és repressor i per tant també jo crec que s'ha après que la solidaritat és la millor arma que tenim. Vostès, la CUP, estan amb la idea de, i si ens apliquen el 155, millor, perquè encara es veurà més la mà repressora de l'Estat. Estan en això? Nosaltres no som del millor pitjor. El que passa és que nosaltres sí que som de, i ara deixa'm parafrasejar, no? Grans frases revolucionàries, no? d'indígenes americans, nosaltres sí que som de millor viure de peu que viure agenollats, perquè a curt termini és evident que un 155 no li fa bé a ningú. De fet, els efectes del 155 que encara duren de control de l'economia, de manca de sobirania del Parlament, són desastrosos en relació a la capacitat col·lectiva que puguem tenir de governar-nos. Ara bé, el recorregut a mig plaç
de ser vassalls de les amenaces i la política del terror de l'Estat espanyol tampoc ens porta enlloc. L'Estat espanyol està fent política del terror i de l'amenaça, i davant del terror l'única forma possible de respondre és fent més política i desobeint encara més. Bueno, aquesta setmana Pedro Sánchez ha vingut fins i tot a Barcelona i ja no ha parlat del 155, ha parlat de construir ponts per la convivència. Sí, de fet el senyor Zapatero va sortir a corregir-lo, no? El senyor Zapatero va sortir a fer un gir de campanya. Sí, el senyor Pedro Sánchez, que porta 2 mesos parlant de l'aplicació del 155 i a més portem 2 mesos sentint experts i juristes sobre si amb un senat dissolt la Diputació Permanent podria aplicar el 155, ara intenta fer un gir de diàleg. El que passa que més enllà de la, no sé com dir-ho, de la literalitat, no? La de les declaracions que es vagin fent durant campanya, el que... Si té una potencialitat, el dret a l'autodeterminació al Principat, és que no hi cap a l'Estat espanyol, no hi cap a la Constitució espanyola, no hi cap en el marc del règim del 78. Per tant, el Pedro Sánchez pot parlar de tot el diàleg que vulgui, però és que la proposta política de l'autodeterminació és un ariet al cor del règim. Per tant, el senyor Pedro Sánchez, el PSOE i l'aparell d'Estat, si volen que l'Estat espanyol sigui governable, el que hauran de fer és permetre que la gent dels pobles de l'Estat decideixi què vol. I hauran de permetre que a Catalunya i els països catalans la gent decideixi democràticament on vol viure. Com que la CUP no ha estat mai al Congrés dels Diputats, ens hem de començar a imaginar com seria una presència al Congrés. Primer hem d'entrar. La gent ens ha de votar. Sí, evidentment, si no hi ha això, si no hi ha els vots, després no hi ha els escons. Però imaginem-nos que els obtenen. I que a més doncs vostè, com que és la número 1, seria la primera probablement a entrar-hi. Es veuen investint Pedro Sánchez o algun altre candidat? O això està absolutament descartat? Bueno, és una mica, agafo l'última resposta que et feia, eh? L'autodeterminació, l'amnistia entesa com que no hi ha delicte i per tant que l'autodeterminació és legítima, i la conquesta de drets per les classes populars no queben en el marc polític que està establint el PSOE, que està contribuint a construir Esquerra Republicana i que està contribuint a embastar l'esquerra espanyola. Per tant, si no hi ha això, vostès no investirien. Nosaltres no anirem a fer de bons diputats. D'acord. Com imagino que m'està dient que fan els d'Esquerra i els de JxCat. No sé, no faré una valoració política si de fan de bons o mals diputats, perquè a més ha sigut una legislatura que diguéssim que els he vist, hem vist 2 plens, no? Sí. El que sí que nosaltres no compartim gens, i ha sigut una de les claus, jo crec que la militància de la CUP hagi canviat, no, hagi decidit que finalment anem a les eleccions espanyoles, és que durant, des de que hi ha les eleccions, no, des del 28 d'abril fins ara, Esquerra Republicana ha estat fent un paper de regalar, no, sense, a canvi de res, no? Llavors Rufián l'altre dia al fax intentava explicar que aquest a canvi de res no és així, que és perquè no hi hagi un pacte del trifatxí, etcètera, però a canvi de res, un govern i una governabilitat de l'Estat espanyol a Pedro Sánchez. I Junts per Catalunya ha tingut una actitud molt més beligerant, si es vol, en termes públics, però després el paper a la Diputació de Barcelona ha sigut el que és. Per tant, en termes pràctics, diguéssim que l'exercici de la garantia de la governabilitat l'han practicat tots dos. I nosaltres... És millor Pedro Sánchez que el trifachito? Home, evidentment, nosaltres no defensarem que hi hagi un tripartit de dretes. Ara bé, el que nosaltres tampoc contribuirem és a que tota la campanya i tota la política es faci en base a la por un altre cop. Entesos. A la por que vindrà l'extrema dreta sense un projecte d'esquerres a sobre la taula. Vostès han parlat, crec, de portar el conflicte al Congrés, d'impugnar el règim del 78, no? Aleshores, per exemple, quan es negociïn pressupostos, vostès els negociaran? Nosaltres farem política. És a dir, si hi ha un plantejament de derogar reformes laborals o de guanyar drets dels treballadors, vostès hi seran? Home, si es volen nacionalitzar els sectors productius, la CUP hi serà encantada. Ara bé, nosaltres, que som una organització independentista, socialista, feminista i antiracista, estem fent un exercici, jo crec, de generositat política, de construir un marc que entenem que s'hi pot trobar molta gent, des d'una perspectiva autodeterminista i des d'una perspectiva d'esquerres, que és l'autodeterminació,
l'amnistia i la conquesta de drets. Igual que ho fan al Parlament, doncs també ho fan en el Congrés dels Diputats, seria això. Nosaltres farem política des d'aquí. Tot el que no jugui a construir un marc així perquè entenem que és imprescindible per garantir la vida digna de la gent, nosaltres no hi jugarem. I és que no té cap sentit. Es veu preparada per parlar en castellà a la tribuna d'oradors. Sí. T'haig de dir que ser càrrec electe de la CUP és de les coses que més tranquil·litat genera al món, perquè tu només dius coses i votes coses que la teva gent ha dit i ha votat. Per tant, tu vas pel món amb una tranquil·litat política de que tu a darrere tens una organització que marca tu com a càrrec electe fins a on, com i de quina manera, que jo no és que em vegi preparadíssima, és que qualsevol càrrec electe de la CUP, quan puja a parlar, té una organització darrere. Bueno, però vostè tindrà pensament propi, iniciativa, haurà de reaccionar amb cintura per propostes que s'han de resoldre però en mitja hora, no? Jo sé que ho faig amb la meva gent, perquè la meva gent em marca el marc. Amb qui creu que es podrien entendre el Congrés? Amb Iglesias, amb Errejón? Home, nosaltres intentarem tenir aliances cap a l'esquerra, sempre i tant com es pugui. Ho intentarem. I aquests dos que li he dit li semblen unes aliances plausibles per l'esquerra? Sí, el que passa que tant... Ara parlaré més d'Iglesias, perquè Rejón està fent un experiment que ja veurem on acaba i no m'atreveixo a opinar perquè està en ple experiment. Mm, sí, sí. No? Però Pablo Iglesias i Podemos està intentant construir un espai polític molt complicat, que és un espai quasi de neutralitat en relació al dret a l'autodeterminació al Principat de Catalunya i als Països Catalans, i això és molt complicat perquè és que l'Estat només et deixa estar amb tu i contra tu. De fet, el Pablo Iglesias va fer fins i tot unes declaracions de que ell estaria disposat a aplicar el 155, que després va haver de rectificar, cosa que també ha fet l'Íñigo Errejón. Per tant, nosaltres per aquí intentarem generar totes les aliances a l'esquerra possibles. Ara, pel que no passarem és que des d'una perspectiva d'esquerres es negui el dret col·lectiu a decidir sobre el futur d'un país. Oh, els comuns estarien per un referèndum. Ho han dit en alguna ocasió. Esperem que ho defensin. En aquest sentit, per tant, aquí podrien eixamplar la base? Vostè està d'acord amb aquesta expressió? És que els comuns estan fent un experiment també una mica estrany. És a dir, ells han llançat un títol de precampanya que es diu Con Rivera no, con nosotros sí. És a dir, els comuns estan mirant només el Partit Socialista Obrer Espanyol. Els comuns no estan fent d'esquerra. Però i això... qui governarà, senyora Bahí? Pedro Sánchez o potser Pablo Casado, si fixi, les coses li anessin molt bé a tots plegats, no? Una de les diferències entre l'esquerra independentista i l'espai dels comuns, nosaltres tenim moltes coses en comú i, de fet, la militància dels dos espais es troba en moltíssims llocs. Ara, una de les diferències és la manera d'estar a les institucions. Nosaltres no anem a les institucions a governar o per se o a tenir més poder o menys per se, que és el que crec que estan intentant fer en ells, només fent una campanya mirant el PSOE. El que no es pot entendre, és a dir, tornant, i ara permeti'm que torni el 15M, no? Aquell no nos representen, aquell ni el Partit Popular ni el Partit Socialista Obrer Espanyol ens representen perquè són règim. El que nosaltres no entenem és com una formació d'esquerres amb gent potentíssima com són els comuns plantegen un títol de precampanya que només està destinat a dir-li al PSOE que sisplau governi amb ells. Nosaltres això ni ho compartim ni ho entenem gaire. Ja tenen eslògan vostès? L'estem construint. Nosaltres anem a contrarrellotge, com sempre, perquè la nostra gent ha decidit, ha analitzat estratègicament que ara sí tocava i, per tant, estem treballant amb màquines forçades. Però encara no ho tenim, interpreto. Està a punt, està a punt. Està a punt. Quina és la posició de la CUP en relació als CDRs detinguts? Que són presos polítics, perquè estan presos per fer política en el marc del procés d'autodeterminació. I no entenem, i ara això ens sap molt de greu, no entenem de determinades afirmacions de determinats espais polítics que només es refereixen als presos polítics del govern i de les dues entitats. No ho entenem, ni ho compartim, ni pensem que sigui una cosa positiva, perquè això és comprar el marc de l'Estat totalment. Però això vol dir que... Hi ha molts presos polítics a l'Estat espanyol, I a Catalunya també, i no som els primers que tenim presos polítics. I si alguna cosa hem après de la repressió de la dissidència, del dret penal de l'enemic i del dret penal preventiu que fa l'Estat espanyol, i això a Euskal Herria s'ha vist amb gent estant, per exemple, periodistes, advocades, 4 anys en presó preventiva i després fan un judici i els absolen, si alguna cosa hem après és que l'Estat espanyol persegueix la dissidència i construeix marcs
que generen dolor i que generen repressió. Per tant, vostè creu que l'estat espanyol s'inventa que els detinguts estaven treballant amb explosius? Home, o sigui, la pràctica del moviment independentista ha sigut els darrers anys la desobediència civil. Per tant, nosaltres entenem que no té cap sentit el relat que està intentant construir l'Estat i que, per tant, comprar el relat de l'Estat és fer-li un favor a l'Estat. Que treguin les restes de Franco del Valle de los Caídos li és indiferent? Home, no. Que treguin el dictador no li pot ser indiferent a ningú. Per tant, és un èxit de Pedro Sánchez. El Pedro Sánchez està fent campanya, el que no li està sortint gaire bé perquè li estan com retreçant. Em sembla que tenen allà una mica de baralla. Bueno, ara ja només queda el periodo, em fa l'efecte. A nosaltres ens sembla molt bé. Ara, ens agradaria també que s'aixequessin les cunetes. A mi m'agradaria que els avis i les àvies poguessin tenir una sepultura amb dignitat. Que es fes una transició democràtica de veritat, que es fessin lleis que reparessin, que es portessin a judici tota la gent que encara està viva i és responsable de l'assassinat i el genocidi que es va fer a la Guerra Civil. Ens encantaria que passés tot això. Queda un mes aproximadament ja per les eleccions, són el 10 de novembre. Com s'imagina aquest mes? O realment li sembla que és el mes més inimaginable, amb l'excepció de l'octubre del 2017, al qual ens enfrontem? Clar, és que la situació política és d'excepcionalitat alta, no? Tenim unes sentències, sembla ser que la cantonada, no? I per tant això generarà una onada de mobilitzacions. De resposta, les onades poden generar repressió policial i aquí és on la CUP guanya vots? Ostres, que la CUP guanyi vots amb la repressió policial, sí, seria un drama. Sí, a vegades la vida té aquestes coses. Seria un drama. Nosaltres, la CUP, si per algú es caracteritza, és per fer poca política electoralista. Si no, no haguéssim decidit que anem a les eleccions espanyoles a un mes i per tant ho tindríem tot planejat, diguéssim. No, ve un mes molt complicat, ve un mes molt dur, ve un mes on segurament hi haurà molt dolor, però també hi haurà molta dignitat, i perquè la gent és molt digna. I la gent sortirà i la gent li dirà a l'Estat que per aquí no hi passa. Serà un mes molt complicat, amb una campanya pel mig, i la CUP intentarà estar a l'alçada de les circumstàncies, perquè qui sempre està a l'alçada és la gent. A vegades els espais polítics organitzats, no, o els partits concretament, anem a remolc de la gent. I això és positiu, eh? A mi és una cultura política, la nostra, que m'encanta. Quan ara em deia que la CUP no fa electoralisme, perquè si no, no hauria decidit en tan poc temps que es presentava. Nosaltres analitzem les decisions estratègicament, però nosaltres no fem política pels vots. No, m'ha semblat que en el fons m'estava dient. Per tant, els he dit, ara no espereu miracles de mi, eh? Què vol dir? Bueno, que l'han posat en una situació molt difícil. És la primera vegada i té poc temps per preparar-se. Sí, el que passa és que la situació és difícil per tothom, no? És a dir, vivim en un moment polític complicadíssim. De fet, mira, abans de venir mirava el que està passant al Kurdistan, no? Un genocidi, hi està havent un genocidi avalat per la Unió Europea, pels Estats Units, per Turquia. Hi ha gent en aquest món que juga la vida i el cos per transformar, perquè la gent tingui vides dignes. Sí, la situació tant, és difícil. Una campanya electoral vista així tampoc no serà la cosa més difícil de la vida. La situació és molt difícil, però nosaltres hem d'intentar també ser molt humils. Hi ha moltíssima gent que ha militat abans que nosaltres. Quan dic nosaltres, dic la CUP, no volia jutjar ningú, no? Però hi ha moltíssima gent que ha militat abans que nosaltres amb condicions molt pitjors i que ho està fent ara. Per tant, sí, a mi m'han posat un repte sobre la taula, però jo, amb la meva gent, faig el que sigui. Ho farem millor o pitjor. Això ja és un altre tema, llavors ja em jutjareu. Segur, el dia 10 de novembre hi haurà les notes. Ara, que ningú tingui cap dubte que les coses positives seran col·lectives i les negatives segur que són cagades meves. Això... Bueno, sí, i sempre hi haurà... Bueno, és igual. Sempre hi ha algú disposat a dir-li sí. I segur que té raó. Ja sap vostè que la culpa és negra i ningú no la vol. Això diuen, no? Segur que té raó. Senyora Vehí, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. A vostès, per l'entrevista. Gràcies també per haver-nos vist. Esperem els seus comentaris al peu de la finestra on han seguit aquest intercanvi al plató de l'ara. Fins una pròxima ocasió.